No, no pot ser. Màrius. Digueu, què voleu? Aquest signe estrany amb la corona. El vull tornar a veure. Què dieu? Em fascina. Però pot ser perillós. Aquest signe practica la bruixeria. Si realment és així, com tu dius, el vull veure i demanar-li que desfaci la terrible maledicció que pesa sobre l'Adolf, el meu arquer. No, príncep, no ho podeu fer. I si us passés alguna cosa? No pot ser. No em puc creure que un signe de tanta bellesa sigui un bruixot. No provis d'aturar-me. Oh, no hi aneu. És inútil i estic decidit. Vaja! Què hi deu fer aquí aquesta estàtua? Hans! Hans! Què passa, Margarida? Guaita, el signe coronat ja se'n va. Adolf, tingues paciència. És el príncep Siegfried. Mira, el signe coronat se'n va. Seguim-lo. Sí, som-hi. El príncep Siegfried persegueix aquest signe que porta corona. Hans, vinga! Què fas? Jo també he de venir? Què és això? El camí s'acaba aquí. Príncep, val més que ens n'anem de seguida. Ah! Príncep, és impossible. No podem pujar per aquest camí tan dolent. Que valent i que gentil que és el príncep. I l'altre sí que no pot pujar. Príncep! Espereu-me! Espereu-me! Príncep! Margarida! Què vols, Hans? On vas, ara? No siguis beneit, ja ho hauries de saber. Fes el favor de no tornar-me a dir beneit, entesos? Vinga! Escolta'n, Margarida, és massa perillós. Tornem-se'n. No pot ser. Ah, Ai, que cai! Hans, ajuda! Margarida! Ajuda'm, sisplau! Hans! Ai! Margarida! Això s'ha acabat. Adéu, príncep meravellós. Adéu. Renoi, estic tan trist. I la Margarida no ho sabrà mai. Som-hi!
On deu anar aquest signe? Oh! Ai! Quin lloc més espantós! Què és això? És un bosc embruixat, Hans! Fugim d'aquí! No tinguis por, no ens passarà res. Mira! El príncep Siegfried també és aquí. Ah, mira, Hans! Príncep Siegfried. Com és que em coneixes? I tu, qui ets? Com te dius? Per què tens forma de signe? Em dic Odet, príncep Siegfried. Odet? Et dius Odet? Doncs no ho entenc, però qui ets? Un ésser humà o un signe? Sóc un ésser humà, però de fet, un esperit maligne em va transformar en aquell signe que has vist. Un esperit maligne? Sí. I només quan és fosc puc recuperar la meva autèntica aparença d'ésser humà. I llavors qui va convertir l'Adolf en estàtua de pedra? En Rothbard. Rothbard? Qui és? No has vist un mussol molt estrany al bosc, prop del llac? Ah, sí. I he vist un mussol. Doncs aquell era en Rothbard, l'esperit maligne del mussol. L'esperit maligne del mussol? Escolta'm, te n'has d'anar de seguida, príncep Siegfried, perquè en Rothbard ens podria vigilar des de qualsevol lloc. Això vol dir que aquest és el castell d'en Rothbard. Mira, aquest és el castell del bruixot. Sí, quina por! Espero que el príncep no estigui en perill. Ja me n'encarrego jo, d'en Rothbard. Espera't, sisplau, príncep Siegfried. No em podràs detenir, Odet. He de salvar el meu arquer, l'Adolf. No, príncep, és inútil. En Rothbard no li pot pas fer mal cap ésser humà. I tu com ho saps, això? Digue-m'ho. Vam intentar lluitar en contra seva i va destruir el meu país. Va destruir el teu país? Jo era la princesa del meu país. I fa 3 anys va venir en Rothbard i em va demanar per casar-nos. I va insistir molt. El meu pare i jo ens hi vam negar. I el nostre país va quedar totalment destruït. A mi em van segrestar i em van portar aquí. Però per què et va convertir en signe? Per què et va fer una cosa tan terrible? Perquè es pensa que d'aquesta manera no podré conèixer altres homes. Per què?